Avui ens acompanya l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Què tal, com està? Hola, bon dia. Benvingut. Déu-n'hi-do la seva història en els últims 6 mesos, no?, que ha viscut. Sí, ens ha canviat la vida en 6 mesos. Va ser el 12 d'agost, ens va caure el món a sobre, ens va passar allò que mai t'imagines que et passarà. Sempre havíem conegut el càncer a través d'amics, de familiars. Havíem anat moltes vegades a l'Hospital de Sant Joan de Déu a veure altres nens, havíem tingut molt contacte amb entitats que lluiten contra el càncer infantil, però mai ens haguéssim arribat a imaginar que d'un dia per l'altre el càncer et truca a la porta i et canvia la vida per sempre. Ho recorda, el 12 d'agost de l'any passat. 12 d'agost, a les 4 de la tarda. De fet, el meu fill feia dies ja que tenia símptomes, que estava cansat, que no menjava. Una setmana abans d'ingressar d'urgència a Sant Joan de Déu, el vam portar amb un CAP. Estava amb els meus pares un cap de setmana a l'escala i ell ja tenia aquests símptomes, tenia molt mal a la cama, estava molt cansat, desitjava trobar una cadira o un sofà per posar-se a dormir, i el vam portar al CAP, molt preocupats. De fet, havíem mirat al Google, hi havíem posat els símptomes i ens sortia càncer infantil directament. Vam anar al CAP, el vam portar al CAP, allà li van aplicar el protocol Covid, li van fer un test, van dir que probablement era cansament, que probablement era per la calor, que la mal a la cama era el creixement, i ens el van enviar cap a casa. I una setmana després ingressàvem d'urgència amb un càncer en estat avançat, en estadi 4. Al CAP us el van enviar a casa? Sí, sí. I deies que ho vau buscar al Google i vosaltres donàveu per fet que allò podia... Sí, nosaltres, el típic que crec que fan totes les famílies i tots els pares en una situació... Que no s'ha de fer, però que tothom fa, no? Que t'aconsellen que no es faci, però ho vam fer. I vam posar els símptomes, i recordo, eren 10 símptomes de la leucèmia infantil, i el meu fill en tenia 8 d'aquells 10 símptomes. Per tant, nosaltres vam anar al CAP ja preocupats, sabent que això era una possibilitat real. I al CAP li van aplicar el protocol Covid, fins i tot la pediatra va dir sí, ha entrat coix, però ha sortit caminant. Per tant, probablement no té res. No li va fer cap analítica. Al cap d'una setmana li van diagnosticar un càncer en un estat molt avançat? Sí, al cap d'una setmana. Nosaltres veiem que seguia cansat. Sobretot tenia molt dolor a les cames. De fet, ja li costava fins i tot caminar. Estàvem al Maresme, un apartament que havíem llogat, era el segon dia de vacances, i vam anar a l'Hospital de Mataró, i allà ràpidament li van fer una analítica, li van palpar-li l'abdomen, i de seguida ens van dir que es tractava d'un linfoma, una leucèmia, un càncer, i ens van enviar una ambulància d'urgències a Sant Joan de Déu. Com està ara el teu fill? Doncs ara està bé. Ha passat 5 mesos complicats, durs. Això ha trastocat l'organització familiar, ens ha canviat la vida, però ell està bé, ell està content, està feliç. Fa 20 dies que ha anat al col·le, i això és l'important. Nosaltres hem après a viure d'una altra manera. Quan el càncer et truca a la porta, doncs et canvia la vida per sempre. I fins i tot també, i ho estem dient molt aquests dies, som més feliços que abans. Després de passar per aquest procés, com a família, som més feliços, vivim més intensament el dia a dia, assaborim els petits plaers, els petits moments, els jocs amb els germans, anar a passejar, anar a fer un cafè, quedar amb els amics, amb els familiars. Això ho vivim més intensament i ens fa més feliços que abans. Clar, imagino que el moment, aquest 12 d'agost que em deies, en què t'expliquen que el teu fill té un càncer en estadi 4, molt escampat per tot el cos, per tant, situació molt complexa, molt complicada, s'enfonsa, és a dir, el teu món s'enfonsa de cop, però al cap de poques hores has de tirar endavant i has de, per exemple, explicar alguna cosa al teu fill. Què li expliques al teu fill? Efectivament, és una barreja d'emocions, és un xoc total, et quedes totalment bloquejat, et dona molta informació el primer dia, amb llenguatge molt tècnic, molt mèdic, que costa molt de processar en les primeres hores, però nosaltres vam ingressar un dijous al vespre, el divendres ja tenim un prediagnòstic, el mateix divendres ja li començaven a injectar la quimio intratecal a través de la punció a la mèdula, a la UCI, i per tant no vam tenir pràcticament temps de processar, i vam tenir molt clar que l'objectiu era estar amb ell en tot moment, no deixar-lo sol, i que fos el màxim de feliç possible, i que aquest mal tràgol que havia de passar fos de la millor manera possible. I ell ho entenia, el que estava passant? Ell va ser molt complicat, perquè ell tenia molt dolor a l'abdomen, aquest dolor amb la cortisona els primers dies li va marxar, i per tant ell deixava de preguntar, en cap moment ens preguntava què tinc, ell sabia que tenia un bitxo, nosaltres li vam explicar com vam poder, perquè és molt difícil a un nen de 7 anys poder-li explicar. Quan és una cosa que nosaltres ni enteníem perquè li havia passat amb ell i et fas moltes preguntes en els primers moments, era molt complicat, no? I nosaltres vam dir que tenia un bitxo, que s'havia de passar molt temps a l'hospital, que li havien de posar medicació per poder-lo curar, no? I a partir d'aquí ell va deixar de fer preguntes i ha sigut feliç a l'hospital, que és una de les coses que també voldríem destacar. Ell, gràcies als professionals, a les infermeres, als auxiliars, a tota la gent que li han donat moltíssim amor, als seus pares, que no l'han deixat ni un segon sol,
ella ha sigut molt feliç i malgrat que hi ha hagut moments molt complicats pel tractament, pels efectes secundaris, ella ha tingut infeccions, ha tingut bacteris, ell ho ha pres com una aventura i ha sigut feliç a l'hospital. I els dos germans, com ho han viscut? Doncs amb els germans encara va ser més difícil de poder-los explicar. El nen petit tenia 4 anys i la nena 5 en aquell moment, i és difícil. Ells veuen que el segon dia de vacances els seus pares desapareixen. El fet que fos l'època de vacances va fer que durant un mes abans de començar el curs, i per tant començar les rutines en les quals ells van veure més el buit, doncs poguessin estar amb els seus avis, poguessin fer coses que els agradaven, anar a la platja, anar a dinar fora, i per tant els primers dies no ho van notar tant. Sí que ho van començar a notar quan veien que els seus pares no hi eren els dos junts durant 5 mesos, pràcticament. Hi ha un moment en què li heu de rapar el cap. Com és aquest moment? Doncs ho vam fer tots junts i ho vam intentar fer com un joc. Nosaltres des del primer moment vam intentar ser molt positius, somriure amb ell, que ell, com deia, estigués content, fos feliç, i ho vam fer com un joc, això. I sabíem que això era un procés complicat, i de fet ell, quan es va veure sense cabell, es va mirar al mirall, doncs realment li va canviar la cara i es va posar molt trist, però ell ens va rapar a nosaltres, la meva parella i a mi, els seus pares, i nosaltres el vam rapar amb ells, ho vam prendre com un joc, i va ser la manera de passar aquest moment complicat. Jo crec que és una de les coses que ha passat pitjor, això, no? El seu rostre i el seu físic com ha canviat. Clar, vostè ha estat explicant tot aquest procés a través de les xarxes socials. Per exemple, aquí hi ha una mostra que explicava un petit plaer, no?, enmig d'aquesta duresa a l'hospital, que és un moment en què veu poder menjar una mica de pizza, o, per exemple, una altra fotografia també molt tendra amb els seus germans el dia que tenia permís per tornar a casa al cap de setmana, no? Per què ho ha fet, això, d'anar-ho explicant a través de les xarxes? Doncs perquè jo crec que forma part de la lluita contra el càncer infantil. A nosaltres ens ha ajudat molt i, de fet, els primers dies, tant les oncòlogues com sobretot les infermeres de la planta ens van recomanar que seguíssim perfils de famílies que havien passat pel mateix que vam passar nosaltres. Això ens va ajudar moltíssim a veure l'evolució de la malaltia, a veure com havien de tractar el nostre fill, a posar-nos en contacte fins i tot amb algunes famílies perquè ens ajudessin també a nivell emocional, i vaig creure que també havia de contribuir a la causa. De fet, jo crec que ja des de fa molts anys a Terrassa tenim una lluita de tota la ciutat, és de les ciutats que més han aportat, i això ens ho van dir des de l'obra social per la investigació del càncer a través de moltíssimes entitats, una taula de malalties minoritàries que tenim, i per tant jo, que en aquest cas em vaig trobar en aquesta situació, crec que havia de fer també un favor per la causa, per ajudar altres famílies, i perquè també ens anava molt bé nosaltres, que estàvem 24 hores pràcticament assentats en un sofà a explicar el que ens estava passant, i també transparència personal. Jo crec que la transparència política comença també en l'espai personal. Que ha de dir que ha estat molt curós a preservar la intimitat, per exemple, del seu fill. Amb això ha estat molt curós. Això ho tinc claríssim. Però si ha explicat tot el procés, no? Ha assenyalat la duresa del procés. Totalment, sí, sí. O també que hi havia de petits plaers també en aquest procés tan complicat. Totalment. Com deia, hem intentat que aquest procés tan difícil, tan dur, tan complicat, tan ple d'alts i baixos, també a nivell emocional, fos positiu, buscar les coses maques d'aquesta malaltia, com el vincle amb el nostre fill s'ha reforçat. I, per tant, aquí la pizza o altres moments. Quan estàs moltes hores, estàs 5 mesos tancat en una habitació, ell no sabia quin dia de la setmana era, ell no sabia si era l'hivern, si era l'estiu, si era la tardor, vam entrar en banyador i va sortir amb l'arbre de Nadal. Per tant, nosaltres sempre vam voler que ell, d'alguna manera, dintre de l'habitació, visqués l'estació de l'any. Per exemple, a ell li agradava molt anar a buscar bolets, ens vam fer un fars de veure vídeos de caçadors de bolets, el programa Cuines del Mar Riba, se l'ha de veure, Terrassenc, se l'ha de veure moltíssimes vegades. No aprofiti per colar les falques de Terrassencs, perquè així no... N'hi ha uns quants aquí, també veig, no? Sí, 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 n'hi ha uns quants. Clar, vostè era alcalde en tot això, i no va deixar mai de ser alcalde. Però en algun moment s'ho va plantejar, és a dir, quan va saber la notícia, aquell 12 d'agost que em deia, vostè va dir, deixo l'alcaldia? Sí, el primer moment, el que et passa pel cap quan et donen una notícia d'aquestes característiques és deixar-ho tot i centrar-me en la cura del meu fill. Va ser el primer que em va passar pel cap. És veritat que després vas assumint tota la informació, van passant els dies, els primers dies van ser molt durs, però també van coincidir amb el mes d'agost, que l'activitat institucional baixa, i a partir d'aquí sí que vaig veure en un moment donat que estar en un hospital eren moltes hores també mortes, moltes hores d'estar sentat en un sofà, llargues esperes també quan li feien proves, quan passava pel quiròfan, i per tant m'ha permès, i ho vaig veure a mitjans de setembre, que podia perfectament compaginar les dues responsabilitats, com a pare, cuidar el meu fill, i alhora de fer d'alcalde, he fet moltíssimes reunions virtuals, reunions per WhatsApp, trucades per telèfon, fins i tot implicant el meu fill, perquè ell, que estàs allà amb ell,
dia i nit, i ella t'acaba preguntant, no, s'acabava implicant, li acabava explicant també doncs, moltes de les decisions i dels projectes que estàvem tirant endavant, i crec que ho he pogut compaginar bé. És veritat que la part més representativa, el fet d'assistir a actes, assistir a reunions presencials, sobretot amb entitats, doncs això, aquesta part sí que no l'he pogut fer, però he pogut prendre decisions des de l'hospital estant amb el meu fill, sense deixar-lo ni un segon. Ha rebut crítiques també de l'oposició, no? Per exemple, de Ciutadans, no? A l'Ajuntament, que li criticava el seu absentisme. No sé com ho ha rebut això, sobretot tenint en compte el que estava vivint també a casa seva vostè. Sí, jo de l'oposició li dec un gran agraïment. La veritat és que una de les primeres coses que vaig considerar que havia de fer és parlar amb tots els grups polítics, també amb els directors dels mitjans de comunicació. Això ho vam fer el meu equip el dia 15 d'agost per explicar-nos amb tota transparència què és el que estava passant i que anàvem en un període d'incertesa que no sabíem quan podia durar, i els vam explicar. És veritat doncs, que hi ha hagut algun petit episodi. Però li ha sabut greu personalment imatges. Que algú aprofiti sí que et sap greu per criticar la figura de l'alcalde? Sí que et sap greu, perquè al final tots hem de tenir empatia i ens hem de posar en el paper de l'altre, i això no ho desitjo que ho passi mai ningú, i segurament doncs, si algunes de les persones que han pogut fer comentaris, han pogut fer crítiques, passessin una situació tan complicada, doncs realment no ho haguessin fet. No? Però en tot cas tampoc no... Hem de mirar endavant, hem de ser positius i tots són aprenentatges al final de la vida. Quin és el moment més dur que ha viscut en tots aquests mesos? El moment més dur va ser quan ens van donar el diagnòstic. De fet, no, va ser abans, quan encara no teníem el diagnòstic definitiu, quan la meva parella doncs, va portar el meu fill a l'Hospital de Mataró, que estava just al costat del lloc on estàvem de vacances. Eren les 4 de la tarda, me'n recordo perfectament, i estava amb els dos fills, amb els dos nens, mirant la tele, i estàvem mig adormits al sofà, a les 4 de la tarda, i en aquell moment doncs, em va trucar la meva parella dient que el meu fill tenia un càncer, un linfoma, una leucèmia que havíem de córrer cap a Sant Joan de Déu, i en aquest moment va ser el pitjor, i sobretot veure que pels germans la vida continua. M'estava dient la meva parella que teníem un càncer greu i els germans m'estaven demanant de canviar el canal de la tele. Per tant, ells, és l'exemple de que ells la vida ha continuat. Això és el que més et sobta, el que més et xoca. La seva vida continua i la teva es para 5 mesos. I l'esperança l'ha perdut en algun moment? No, nosaltres sempre hem tingut esperança, sempre sabíem que tens aquella intuïció de que les coses anirien bé. Ell és un nen que va passar molt malament a la vida, que això per ell ha sigut una gran lliçó. Ell avui és més fort que mai i tenim moltíssima esperança i estem convençuts que anirà tot bé. Ara ja ha tornat a l'escola, no?, el teu fill, i el primer dia es va treure la gorra ja. O sigui, amb aquest optimisme o ganes de viure, escolta, passem camí d'etapa ràpid. No? Efectivament, aquest era un objectiu, i totes les persones que ens han acompanyat en aquest procés, des dels psicòlegs, tot el personal de l'hospital, ens ho van dir. El millor èxit de la recuperació, diríem, també emocional per ell, és que el primer dia de l'escola, quan entri a la classe, es tregui el gorro. I ho vam aconseguir, i per tant, doncs, ell no té cap mena de complexa. Ell parla amb els seus companys. De fet, l'escola han fet una tasca molt bona de preparació prèvia. Les famílies també han parlat amb els seus fills. I la veritat és que un 10 a l'escola. Estem molt contents, i ho volia dir, d'aquesta escola. No sé si després d'aquest cop que ha viscut a la seva vida, pensa ja en la reelecció com a alcalde, o és una cosa que ja descarta el tot? Sí, malgrat faltin encara 15 mesos, i per tant encara falti... Això vol dir que ja el té present, per això, eh? Sí, era el nostre projecte de Tot per Terrassa, era un projecte de llarg recorregut, i evidentment el lògic és que em presenti. Ara bé, la prioritat, ho tinc claríssim, és el meu fill. Si hi hagués algun entrebanc durant aquests mesos, tindria clar que no m'hauria de presentar. Però com que anirà tot bé, i em presentaré a les eleccions, perquè anirà bé. Alcalde de Terrassa, moltes gràcies per venir avui a Planta Baixa, per la seva sinceritat i per compartir la seva experiència també personal avui aquí en aquest programa. Moltíssimes gràcies. Molta força. Gràcies.